Bueno, pel dilluns de Madalena, com ja és tradicional a Castelló, tenim la nostra partida de professionals que enfrontarà Soroter i Héctor contra Genovés segon i Javi. Fa ja temps que la gent de la Plana vol veure el Genovés i este any gaudirem d'ell. Tenen un premi a la corda molt interessant de 400 euros i esperem que sigui tot un espectacle. I intentem que vinguin les màximes figures i que la gent de la Plana gaudisca de la pilota a nivell professional. Volem convidar el dia 27, el dimecres, perquè vindran altres centres de València per jugar tots junts a pilota i així és fomentar la pilota i viure la festa des d'una altra perspectiva. Totes les setmanes entrenem, tenim dos monitors en aquests moments, ens ajuden a millorar la coordinació, les relacions socials, la cooperació, que treballen en equip. Dimecres que ve a partir del 4 a les 5 i mitja. A veure si podem veure la gent que no vol a la CRI, que es faci força, i la gent que vulgui veure-nos tant a convidar. El que presentem avui és l'11è Trofeu Madalena de pilota valenciana, 11 anys des que se va refundar el club, on era al voltant de les festes de la Madalena, on hi havia dos dies, on hi ha 2 dies o 2 dates importants. El dilluns, que és la gran partida al trinquet, que enguany tindrem a 4 grans figures, a Soro, a Héctor, a Genovés i a Javi, que faran ja una partida espectacular. I l'altra és el dimecres que venim a jugar a Cerca Gràcia i als seus voltants. I per què venim a Cerca Gràcia, Manolo? Bueno, pues jo com a fundador que vaig ser un dels membres fundadors del Club Pilotari Castelló, nosaltres com a reivindicació, tot i que no teníem un trinquet, vam decidir començar a fer les seves partides. De fet, a dia d'avui ja no és una vegada l'any, no és una Madalena, sinó que a este carrer se venen un mínim de 3 o 4 vegades a l'any, i no és únicament el carrer Gràcia, sinó que és el carrer Gràcia, el carrer Sarau, el carrer Ausiàs Marc i els carrers estacionals del voltant. De la mateixa manera que ja no se va el trinquet ara únicament a Madalena, sinó que des de desembre, cada mes, hi ha una trobada, hi ha una partida de professionals al trinquet i era un dels objectius que teníem en la pilota i en el club, que era aconseguir que el món professional també vingui a Castelló de manera més seguida. Destacar també el fet que les partides que juguem així al carrer Gràcia no són partides exclusivament de professionals, sinó que són partides al voltant de tot el món de la pilota, des dels xiquets, fins als alumnes del CRIS, juguen dones, enguany volen que... Jugaran dones, que hi ha un munt de dones. La primera vegada ja s'hi jugaran les dones, i crec que està molt bé perquè hem donat peu a que tot el món, sense mirar edat ni sexe, etc., que pugui participar del nostre esport. S'ha que animar la gent a que vingui tant dilluns com dimecres a gaudir de la pilota en Madalena. I voleu jugar també a les dones de la pilota dona.